Avui és, el dia, és un dia de vaga de 24 hores que hem convocat el sector de contact center. Degut al bloqueig del conveni, portem 16 mesos de negociació i portem des del mes de, fins a finals d'abril, des de finals d'abril fent una sèrie de mobilitzacions que van començar amb aturades de 15 minuts, després combinades amb concentracions de delegats, després vam pujar a aturades d'una hora i vista que la patronal no reacciona, doncs l'hem decidit fer una convocatòria de vaga de 24 hores. El seguiment està sent excel·lent, a Catalunya sobretot excel·lent, hi ha un seguiment a les grans empreses d'entre el 70 i el 80%, tenint en compte que algunes tenen serveis mínims perquè tenen serveis d'emergència, i bé, en fi, esperem que serveixi perquè la patronal reaccioni i desbloqueixi el conveni. La patronal que vol és abaratir més els acomiadaments i precaritzar més les condicions, treure'ns a l'IPC com ara teníem, real, amb revisió any vençut, també ho volen treure. Vaja, volen desregular el sector, que de fet és el que està passant, perquè clar, no tenim ningú increment salarial, per exemple, des del 2009, amb la situació de bloqueig que tenim ara. Les empreses clients tenen molta part de culpa, perquè són les que després pressionen amb els preus quan contracten els serveis amb les empreses de telemàrqueting. I a més perquè les empreses de telemàrqueting grans, la majoria estan participades de les empreses clients. Per exemple, Conecta BTO és del Banc de Santander, és del grup del Banc de Santander, per tant, el Banc de Santander té molta responsabilitat amb aquest tema. Atento és de Telefònica, per tant, Telefònica té molta responsabilitat amb aquest tema. Ells el que fan és desregular, perquè el que volen és que tinguem les condicions més precàries del món per poder donar els serveis a les empreses clients més barats i fer-se competència desleal entre ells. I aquesta és la situació que ens ha portat fins a aquest punt d'estar 16 mesos sense conveni.